La policia local de Manresa ha desallotjat aquest dissabte la casa número 26 del carrer Pujada del Castell per motius de seguretat i salubritat. L'edifici ha quedat tapiat pel risc que pot comportar tercers, tant per la part del davant, el carrer Pujada del Castell, com per la part posterior que dona el passatge al Lledó. La casa és propietat d'una empresa i des de fa temps es trobava ocupada per un grup de persones que havia generat problemes de convivència, civisme i seguretat a la zona. Aquest dissabte, durant una actuació policial a la zona, agents de la policia local van detectar una situació de risc a tercers per les condicions en què es trobava la casa, derivada del seu mal estat de conservació i de l'acumulació de brutícia. L'Ajuntament de Manresa ha emès un ordre d'execució ordenant a la propietat les reparacions pertinents i la neteja de la finca. En surt a Berga la matinada de divendres a dissabte. Als vols de mitjanit, veïns de la plaça Viladomat i dels carrers Verge de la Salut i Lluís Millet van alertar al 112 que havien sentit un fort soroll a l'edifici abandonat dels números 4 i 6 del carrer Lluís Millet, xamfrà amb la plaça Viladomat. 5 dotacions dels bombers es van posar en marxa per avaluar la situació de l'immoble. Els equips d'emergència van verificar que la teulada s'havia esfondrat parcialment. Van inspeccionar tant aquest immoble com els dos propers, el número 2 del mateix xamfrà i el número 12 de la plaça Viladomat. Tots tres immobles fa anys que estan deshabitats i el seu estat d'abandonament és evident. Els bombers, després de revisar l'edifici i descartar ferits o danys personals, van determinar que l'estructura presentava danys importants i van tallar al trànsit la plaça Viladomat i van precintar tota la vorera del xamfrà, de manera preventiva davant del risc de col·lapse. Dissabte al matí, tècnics municipals van inspeccionar l'immoble i van determinar que no hi havia perill imminent d'esfondrament, tot i que es manté precintada la vorera del xamfrà de manera preventiva. El regidor d'Urbanisme de Berga, Aleix Serra, ha assegurat a Televisió del Berguedà que els propietaris de l'immoble ja tenien previst enderrocar-lo. Serra ha volgut treure ferro l'esfondrament de la teulada i ha assegurat que no s'han detectat més danys estructurals dels que ja constaven a l'expedient d'una casa pendent d'enderrocar. El regidor ha admès que els propietaris s'han mostrat disposats a iniciar l'enderroc tan aviat com sigui possible. De moment, el xamfrà es manté presentat als vianants, tot i que no estem per un col·lapse imminent de la casa. El de Berga no ha estat l'únic incident relacionat amb habitatges abandonats aquest cap de setmana. Ahir diumenge, a les 7:22 del vespre, els bombers van ser alertats que el terrat interior del número 1 del carrer de l'estació de Gironella havia baixat. 4 dotacions es van mobilitzar per avaluar els danys i possibles víctimes. Els Mossos d'Esquadra van precintar els accessos al carrer i amb l'ajuda dels vigilants locals van retirar els cotxes estacionats. Després d'accedir a l'interior de la casa, deshabitada des de fa anys, els bombers van verificar que no hi havia persones ferides ni danys personals. Sí, van determinar que l'esfondrament podria haver afectat l'estructura interna de l'edifici, tot i que van descartar perill a la façana de la via pública. Televisió del Berguedà ha pogut saber que el propietari ja tenia intenció d'enderrocar l'immoble i després del sinistre d'ahir a la nit ja hauria iniciat converses amb l'Ajuntament per tal de fer-ho de manera controlada a mig termini. Al carrer de l'estació es va reobrir el trànsit a primera hora de la nit. Coincidint amb el 7è aniversari dels atemptats a Barcelona i Cambrils, els Mossos han publicat les dades de seguiment de casos compatibles amb possibles processos de radicalització violenta en l'àmbit jihadista i de l'ultradreta a Catalunya durant el 2023. En total, la policia catalana calcula que es va fer un seguiment de 189 casos, un 8% més que l'any 2022. Transcorreguts 6 mesos des de la identificació del procés de radicalització violenta, són un 78% dels casos els que s'aconsegueixen revertir i que, per tant, no suposin cap amenaça per la seguretat. I si anem una mica més enllà, transcorregut un any, hi ha un 15% més de casos que s'aconsegueixen revertir, amb la qual cosa podem afirmar que de tots els casos identificats de radicalització violenta gràcies als PREP, transcorregut un any des d'aquesta identificació, un 93% en total han deixat de ser una possible amenaça o un possible risc per la societat. La majoria de les detencions realitzades pels Mossos es van fer en fases inicials, on no hi havia cap amenaça rellevant. Les dades determinen que el flux d'activitat global de detecció va ser de 238 casos, dels quals 189 eren compatibles amb possibles processos de radicalització violenta i altres 49 només d'impacte educatiu i social. A més, en el marc d'aquest programa preventiu, durant el 2023, els Mossos van impartir més d'un centenar de jornades de formació a més de 6.000 professionals de diferents sectors, com agents rurals, sectors associatius, religiosos o de protecció de la infància i l'adolescència.
El sorteig de l'Ajuntament de Manresa per veure els principals actes de la Festa Major que se celebren a la Plaça Major des d'un dels balcons de l'edifici municipal del número 5 ja té guanyadors. El sorteig ha comptat amb un total de 635 participants i se sortejaven 80 entrades dobles. D'aquestes, 20 entrades són per la mostra del Correfoc, 30 per a la ballada de la imatgeria i 30 pel Correfoc. L'acte amb més èxit ha estat la mostra del Correfoc, amb un total de 310 aspirants. Per a la ballada de la imatgeria del diumenge 1 de setembre al migdia, un total de 111 persones optaven a una entrada doble. Finalment, pel sorteig del Correfoc del dilluns 2 de setembre, s'hi van inscriure 214 persones. L'Ajuntament ja ha informat els guanyadors via e-mail, que han de respondre abans del dijous 22 d'agost a les 12 del migdia, confirmant la seva assistència i la del seu acompanyant. Per cadascun dels actes també hi ha una llista de suplents, per si algun dels guanyadors no respon en el termini marcat o renuncia a l'entrada. Els manresans gossos han estat els encarregats de posar el punt i final aquest cap de setmana a la 24a edició del Cap Roig. Nacho Tarrés, Oriol Ferrer, Roger Ferrer, Juanjo Muñoz i Santi Serratosa segueixen amb la gira a reviure, amb la que volen celebrar els 30 anys de la banda. El del Cap Roig ha estat el desè concert dels manresans, que van estrenar la gira a les trenes de Girona amb un sold-out. També van exaurir a Vic i a casa els dos concerts a l'antiga Sala Estroica. Des de l'abril, Gossos també ha passat per Mallorca, Andorra, Barcelona i Cambrils, abans de fer parada al Cap Roig Festival. La banda feia 5 anys que no trepitjava els escenaris. Amb A Reviure, Gossos no vol reactivar el grup, sinó simplement homenatjar el seu públic, i per això els concerts inclouen un repertori amb els hits de la seva carrera. Jo no et puc ensenyar els colors del mar al teu davant. Encara queden 3 concerts a la banda abans de tancar la gira. Serà a Lleida, aquest setembre, pel que encara queden entrades. Tancaran els 30 anys a casa, amb un doblet al Cursal, pel que ja fa mesos que van exaurir les entrades. Rere la finestra, jo no et puc ensenyar els colors del mar al teu davant. Tens la porta oberta. Collsuspina ha tornat a ser l'epicentre aquest cap de setmana del món del circ. Dissabte es va posar fi a la 9a edició del Giracirc, que es va iniciar divendres, en un any que ha estat més curt i que només ha durat 2 dies en lloc de 3, com era l'habitual. L'edició d'enguany ha atret unes 2.000 persones, ha posat el focus a les escoles de formació, com l'escola Giracirc, les escoles Circlos i la Bigatana, la fàbrica de somnis, encarregades de la programació del matinal, amb un espectacle de cabaret i mostra. Havíem provat aquesta realitat fa com 4 o 5 anys, crec que va ser la tercera o quarta edició, vam fer un cabaret d'escoles, va anar molt bé, i vam pensar que aquest any era una oportunitat, i a més Giracirc ja té una escoleta de circ des de fa... aquest any serà el tercer any, aleshores vam decidir, doncs comencem amb la nostra escoleta, amb nens, nenes del Moianès de 6 a 12 anys, i donem pas a aquest cabaret d'escoles de tot Catalunya, perquè teníem escoles Circlos de Santa Maria de Palautordera, teníem Tub d'Assaig de Terrassa, teníem Fàbrica de Somnis de Vic, aleshores pensem que aquest espai és bàsic justament per mostrar al públic de que el que veuen potser després a les 6 de la tarda té un esforç, i l'esforç comença quan aquestes noies ja estan treballant durant tot l'any. La programació també ha comptat amb reconegudes companyies catalanes com el Circ Pistolet o la companyia Passabarret, un giracirc amb aires de transició i que ja ha començat a preparar l'aniversari rodó dels 10 anys de cara a l'any que ve. Sense donar gaires detalls de com serà aquest aniversari, des de l'organització auguren una setmana sencera de programació i circ. Dependrà molt de les línies de subvenció que ens puguin arribar, perquè realment si no arribem a les subvencions necessàries com per poder desenvolupar el que volem desenvolupar, no podrà ser. Però volem un festival comarcal, no només a Collsuspina, volem un festival que tingui una abarcació probablement de tot el mes d'agost. O sigui, tot això és el que s'està coent. Inicialment, la intenció de l'organització és assolir un festival que vagi més enllà de Collsuspina i que inclogui activitats a tots els municipis del Moianès.
La manresana Maite Marzo va penjar-se la medalla de bronze en 300 metres tanques en categoria de més de 50 anys als campionats del món màster d'atletisme que es disputen a la ciutat sueca de Göteborg del 13 al 25 d'agost. L'atleta de la vinent Manresa va aconseguir un meritori tercer lloc. Amb una brillant marca personal, Marzo va batre el seu propi rècord d'Espanya que ostentava des del 2022 i va aconseguir la fita de ser la primera espanyola en la història en baixar de la barrera dels 47 segons en aquesta categoria. L'anterior rècord de 47:27 el va aconseguir en l'última edició d'aquesta mateixa competició a Tampere, Finlàndia. Aquell cop, però, li va servir per endur-se la medalla d'or amb una gran remuntada en els últims metres. Aquest bronze se suma a la temporada d'autèntica bogeria que està fent l'atleta manresana, que ja s'ha proclamat campiona de Catalunya de 200 metres i 400 metres en pista coberta, campiona d'Espanya en 400 metres i subcampiona en 200 metres. També en pista coberta, campiona d'Europa en 400 metres i campiona de Catalunya en 300 metres tanques i 200, entre d'altres. Els penals van impedir al Centre d'Esports Manresa jugar la final autonòmica de la Copa Federació, després d'empatar amb el Cornellà. Els de Miquel Azparren van dominar el maig, però al temps afegit el Cornellà va empatar. A la loteria dels penals, els del Baix Llobregat van aconseguir la victòria, després de 7 penals. Bueno, yo creo que la lectura es positiva, pero no nos vamos contentos y eso me gusta. Me gusta por la ambición del equipo, me gusta porque queríamos ganar, me gusta porque queríamos darle a nuestro público una victoria, no solo el esfuerzo y el trabajo del partido, pero bueno, al final hay que contextualizar. Era oficial y así nos lo hemos tomado, pero bueno, sigue el equipo avanzando en los procesos. El resultado es parte de él, pero hay muchos más objetivos en los que tenemos que ir cubriendo para llegar bien al inicio de liga y yo creo que el equipo, sobre todo a nivel de cohesión, a nivel de solidaridad y a nivel de muchos conceptos que no son fáciles cuando cambias tanta gente y es nueva en un equipo, yo creo que vamos a un ritmo muy muy alto y en cuanto al resto de conceptos y principios, pues también yo creo que seguimos por donde tenemos que ir. El rival de otra categoría pues no nos hacía excusarnos en el que queríamos competir. Hemos llegado hasta donde hemos llegado, pena por el minuto en el que ha sido el empate, pero sinceramente yo creo que el partido de hoy vuelve a ser positivo en la construcción del equipo. El Cornellà s'enfrontarà al Sabadell en la final de la Copa Federació. Per la seva banda, els blancs i vermells continuen amb la pretemporada. Aquesta setmana tenen doblet, dimecres contra el Sant Andreu i diumenge contra l'Igualada. La gent de la costa havíem trobat a faltar una mica la platja amb tots aquests ruixats i tempestes que havíem tingut. Hola, què tal? Però ara ja deixem enrere tots aquests ruixats que hem tingut dies anteriors i tempestes puntuals. I ara mateix el que ens queda tant avui com els pròxims dies són dies de platja. Uns dies molt favorables i és que el sol serà protagonista a tota la costa, també evidentment a l'interior, i les temperatures han tornat a remuntar, arribant fins als 35 o 36 graus a les Terres de l'Ebre. I aquest sol serà predominant també el dia de demà, des de primeres hores del matí, un dia molt avorrit per als meteoròlegs, amb tota aquesta bonança, aquest cel ben blau, i el que també tindrem seran temperatures, això sí, bastant fresques a la nit i principis de matinada, arribant fins als 10 graus de mínima a la Seu d'Urgell, Olot 17. Més cap a la costa fregarem nits tropicals, altre cop 23 graus a Cadaqués, Girona 20, a Barcelona 26, arribant a nits equatorials, un cop més a l'àrea metropolitana de Barcelona i, en canvi, més cap al Camp de Tarragona i també les Terres de l'Ebre, arribant als 20 graus de mínima. El que també tindrem seran poques ratxes de vent, un vent bastant fluix i la mar molt amb calma. Per això hem dit que seran dies de platja, perquè les onades seran com a molt de 10-20 centímetres i completament podem dir que serà una piscina. I per la tarda què tindrem? Doncs continuarem completament igual, sense canvis. La mar molt amb calma, el vent també es calmarà, fins i tot a la Costa Brava, ratxes com a molt de 20 km per hora i les temperatures màximes tornen a ser molt favorables
per aquest estiu. Temperatures de 30-31 graus a la costa, Tarragona 32, Amposta i Tortosa 34 graus de màxima i a l'interior, per exemple, Lleida 33. No varia tant conforme a les altres comarques. I què esperem per als pròxims dies? Doncs continuarem amb aquesta bonança. No s'esperen canvis. Únicament tindrem alguns núvols alts i prims, sobretot al Pirineu i Prepirineu, comarques gironines per la tarda, tant el dimecres com el dijous. El termòmetre no es mourà i aquestes temperatures que seguiran superant els 30 graus a molts indrets. Que vagi bé!